balanza di populisma. Mireu, com estan ara? Mireu com estan. No vol estar segurs pensant que no passarà mai res. Això no és veritat. Els farem moure. Aquesta pluralitat i transversalitat i unitat que volen és aquí. La unitat és la unitat per la independència. El pla és el pla per la independència. Això és la unitat.